Un celler monumental amb unes poderoses vistes enmig d'un paradís natural. Aquesta combinació és el que més impacta de les vinyes del convent. Com si fos un petit Taj Mahal, Elia Gil va alçar aquest celler a Horta de Sant Joan, un lloc que ja havia enamorat Pablo Picasso. Un homenatge com cal als nostres avantpassats i també un homenatge a tot el que representa la nostra preciosíssima i superestimada vila. La visita és un viatge al passat, començant pel claustre, una rèplica del que van construir els templers al convent de Sant Salvador d'Horta. Seguim per un museu ple d'estris del camp. És un lloc instagràmic, ple de petits detalls com les de Majoanes de Virranci als jardins de Sol i Serena. Dins del celler tot és disseny i tecnologia. Tenen una àmplia gamma de vins de garnatxa, una varietat autòctona per la que aposten amb força.